L'Espanyol ve a aconseguir la primera victòria d'aquest 2015 després de superar el Cornellà per 3-2, un partit que ha repetit un guió molt habitual a la ciutat esportiva d'Ani Jarque. Es de Lluís Planagumà han començat amb un domini aclaparador. Jairo Morilla s'ha fet el primer i ja en suma 11. El davanter blanquiblau és el màxim golejador de la categoria. Tres minuts més tard, Joan Jordan ha fet un gol olímpic per col·locar el 2-0. Amb un quart d'hora de partit ja semblava tot resolt. Però l'Espanyol no ha aconseguit ampliar diferències i a la represa el Cornellà ha reaccionat. Pele ha retallat diferències i Gallar ha aconseguit l'empat a 2. Tot ha quedat en un ensurt gràcies a Pirulo, que ha fet el 3-2 en l'últim minut de partit. Per un filial com nosaltres venim de tres derrotes en les que la derrota, encara que no la mereixis, és agradolça, no? Doncs la victòria, encara que a vegades doncs, no mereixis, tampoc pot ser-ho. No? Crec que hem fet una molt bona primera part. Sí que és cert que jo crec que la climatologia també ha ajudat, no? I ens ha ajudat a fer doncs, aquest joc vertical, aquest joc d'arribada. Hem pogut, doncs, jo crec, tancar inclús el partit. Però la segona part, el Cornellà, jo crec que amb els canvis que ha fet ha millorat moltíssim. A sobre, climatològicament, doncs, tenien el vent a favor, han igualat el partit. I a partir d'aquí, doncs, jo crec que podia passar qualsevol cosa. Crec que és difícil a segona B veure un equip com el nostre, no? O uns jugadors com el nostre, que durant la primera part doncs, posen una intensitat molt alta al joc, un encert a nivell tècnic molt alt, generen moltes ocasions de gol i això és molt difícil veure, jo crec, a la segona B. Evidentment això té un desgast i les segones parts doncs, encara es juguen, els partits no duren 45 minuts. Hem d'aprendre a fer un altre tipus de joc en aquestes fases de la segona part per seguir creixent, perquè crec que les primeres parts són gairebé perfectes i hem de seguir en aquesta línia, intentar deixar-les sentenciades, però bé, no deixem de pensar que som un equip jove, que som un equip que sembla que últimament doncs, tinguem la necessitat de guanyar partits, perquè si no no juguem un play-off, i això a vegades doncs, també merma. No? Crec que la segona part havíem fet el més difícil i ho teníem, inclús estava convençut que guanyàvem el partit, però al final, petits detalls, se'ns en va un punt que ens hagués anat molt bé. A vegades els punts ens semblen poc, però a nosaltres tot el que sigui sumar, hem d'arribar a 42 a final de temporada. Teníem un punt i ja teníem 4 o 5 punts més que la primera volta aquestes alçades. Ens anàvem bé, però bé, ens ha condicionat també els últims 6-8 minuts que ens hem quedat amb 10 després del desgast que havíem fet, però bueno, era normal. Teníem 11 jugadors amb targeta, o sigui... La próxima que ella.